El Consorci per a la Recuperació Econòmica de la Marina Alta, CREAMA, ha posat en marxa el nou taller d'ocupació Marina Alta 6, amb un pressupost de 590.000 euros, provinents de diferents administracions i entitats. Durant tot un any, 20 veïns desocupats estan rebent formació en dues especialitats: atenció sociosanitària a persones en domicili i atenció sociosanitària a persones dependents en institucions socials com residències o centres de dia. La subvenció és de 12 mesos i en còmput total està al voltant de 590.000 euros, comptant amb l'aportació que fa CREAMA com a cofinançament de la subvenció que dona el CERVEF. Està financiat pel CERVEF, el Fons Social Europeu i una part d'aportació de CREAMA. Els alumnes tenen un contracte de formació i aquest contracte de formació cotitza a la Seguretat Social i percebeixen un salari que és el salari mínim interprofessional, que està al voltant de 700 euros, que en les pagues extres incloses al final del mes són al voltant d'uns 800 euros cobrar l'alumnat per assistir, per formar-se i per fer les pràctiques. La formació teòrica i la direcció del taller estan ubicats en l'agència de CREAMA de Benissa. La formació pràctica es desenvoluparà als distints municipis que integren el Consorci. Actualment tenim el que és el taller d'empleo, que és Marina Alta 6, però en Benissa ja portem quasi 10 anys o més de 10 anys. Tenim el que és la direcció dels tallers de CREAMA en Benissa. I com a municipi que conforma part del Consorci, estem molt contents de que CREAMA confia en nosaltres en tindre la direcció del taller així. Tenen unes 480 hores de formació teòrica específica del seu certificat de professionalitat, que és el que estem donant-los. I a part d'aquestes 480 hores de formació, també tenen una formació complementària modular, que avui en dia és molt necessària, com és la informàtica, la prevenció de riscos laborals, la inserció laboral, el mitjà ambient, la igualtat de gènere i treball en equip. Tenen en total 910 o 1.000 hores de formació teòrica. I a part d'això, tenen 900 hores de pràctiques, una especialitat, i l'altra 1.010 més o menys de pràctiques. O sigui, és una formació molt bona, és una formació dual que avui en dia és el que volen aconseguir, i també hi ha que tindre en compte que quan acaben aquest itinerari formatiu tenen el certificat de professionalitat, que és un certificat ja totalment vàlid. Els alumnes del taller, a més d'aprendre un ofici, realicen una important tasca de recolzament a les residències públiques dels diversos municipis del Consorci, així com als serveis d'atenció domiciliària gestionats pels ajuntaments. En el tema prácticas hacen tanto movilizaciones, transferencias de las personas dependientes, cuidan su alimentación, les dan alimentación, les dan la medicación, lo que es recogida de defecciones y bueno, aparte de todo lo que es el apoyo a los demás profesionales que están para bueno, hacer un poco lo más posible la vida autónoma a las personas dependientes. De normal, al fer les pràctiques en les diferents residències, igual que en el servei social, la gent ja coneix a les persones que estan fent les pràctiques. És una oportunitat molt bona per a que després, a l'hora d'insertar-les, ja coneixen a la persona i realment sí que solen ser persones prou insertables després. CREAMA és una entitat dinamitzadora de l'activitat econòmica i social de la Marina Alta, creada en 1994. CREAMA és un consorci públic format per 8 ajuntaments de la comarca de la Marina Alta: Benissa, Calp, Dénia, Gata, Pedreguer, Pego, Teulà, Moraira i Xàbia, la Diputació d'Alacant i el CERVEF. L'objectiu de CREAMA és corregir els desequilibris territorials que n'hi ha per a facilitar la cohesió social i contribuir al desenvolupament econòmic de la Marina Alta. Amb aquest objectiu, CREAMA treballa en 2 línies estratègiques: el foment de l'emprenedoria i la inserció laboral, amb la formació com línia transversal present en totes les accions, com aquest nou taller d'ocupació, la Marina 6.